Els Sigues de Reus han tancat temporada demostrant una vegada més que tenen un gran domini del 2 de 8 en folre, una construcció que l'any passat els va costar d'assolir. En segona ronda, els de la camisa avellana han optat pel 4 de 8, que han descarregat sense problemes després d'un peu desmuntat, i han tancat l'actuació estrenant el 9 de 7 per donar rodatge al màxim de castellers. Malgrat no haver aconseguit castells de 9 pisos aquesta temporada, hi ha satisfacció per la feina feta i confia en tenir una base prou sòlida per poder-los fer l'any vinent. Sí que és veritat que hem crescut amb gent, però per fer els castells que volem encara necessitem una mica més. Necessitem ser més amb castells, necessitem ser més amb estructura, necessitem consolidar una miqueta més tota la gent que ens ve i llavors, mica en mica, ho farem. L'any que ve posarem els peus, el 3 de 9, el 4 de 9 i el 5 de 8, de ben segur, i més amb la feina que hem fet aquest any. Per la seva banda, els castellers d'Altafulla han fet història descarregant el seu primer 2 de 7, castell que han acompanyat d'un 4 de 7 i un 3 de 7. Els castellers de Terrassa han aconseguit el primer 8 de la temporada amb un 4 de 8, seguit d'un 7 de 7 i un 5 de 7, mentre que els Siguets de Cambrils han completat 3 castells de 6 pisos, recuperant el 2 de 6. Els pilans de comiat han posat el punt final a la diada de la colla dels Xiquets de Reus.